Estem aquí amb la Lua Tudor, que ha escrit un conte que es diu Quan perdem la por, que explica des d'una perspectiva infantil d'una nena la realitat dels desnonaments i com ho viu des d'una altra perspectiva que és la que no veiem habitualment, no? Que és aquesta perspectiva infantil d'algú que està a casa, que no sap ben bé què està passant i viu aquest drama una mica des del desconeixement. Llavors m'agradaria, Lua, que ens expliquessis primer de tot quan vas conèixer tu la PA i com ho vas viure, això? Bueno, per començar, jo la vaig conèixer a través de ma mare, que era activista allà, i sempre que arribava a casa després d'estar a la PA, doncs m'explicava coses, històries sobre els desnonats, els afectats, i a mi m'agradaven molt els valors i les històries que m'explicava ma mare, tota la solidaritat que hi havia, la força, la valentia entre aquelles persones. Més em va llegir un petit tros del llibre Vides hipotecades de l'Ada Colau, que era portaveu de la PA. Era un trosset sobre què se sentia per a un desnonament i a mi em va impressionar molt un altre cop els valors i tot allò que s'hi deia. I per això vaig decidir centrar-me en aquest tema. I tu quants anys tenies quan la teva mare entrava? Quan el vaig escriure, el primer cop tenies 12 anys. I en el teu voltant, tu creus que gent de l'edat que tu tenies llavors coneixia aquesta realitat? Al meu voltant poca gent, perquè estic a un col·le que es diu Sant Felip Neri, que és una mica apartat de tots aquests temes, perquè jo a part també coneixo gent de la PA, tinc amigues allà i aquestes doncs evidentment sí que coneixen tot això i es pot parlar amb elles d'aquests temes, però a l'escola no tant. I creus que falta explicar més als nens i a les nenes aquesta realitat, els que ho viuen en primera persona, no sé si saben prou què està passant. Clar, d'això és el que em sento jo en el llibre, d'aquests nens que molts cops no se'ls explica les coses per por, precisament, i el que jo volia amb aquest conte era això, arribar a tots els nens, a totes les famílies que puguin explicar aquestes situacions i començar a perdre la por, com es diu al llibre, perquè si un cop s'explica doncs és més fàcil perdre la por als aquests conflictes amb més gent, amb la solidaritat que deia, i si ens juntem tots és més fàcil tot. I en el cas del llibre veiem com els pares o la mestra a l'escola no li acaben d'explicar a aquesta nena què passa, suposo que per protegir-la, no? És aquesta idea. I creus que això ajuda o que en realitat s'hauria d'explicar més bé què està passant? Sí, precisament no ajuda, al contrari. Els nens, encara que no se'ls expliqui o no tinguin molt en ment què està passant, ho sofreixen igual. Veuen que hi ha tensió a casa, que les coses estan canviant, els seus pares discuteixen, tot el que diu el conte. I ho pateixen d'una manera potser més indirecta, però igual, perquè clar, la por, a més la incertidumbre de no saber què està passant és més gran encara. I creus que a les escoles en general, no només en una classe on hi hagi algun nen que tingui aquesta situació, sinó que en general s'haurien d'explicar més aquestes coses, aquestes problemàtiques socials, no? Clar que sí, perquè és un problema que pot arribar a tothom, no és una cosa estranya. Qualsevol persona pot quedar-se al carrer, pot passar per aquestes coses i el més important és saber com es fa, què està passant i com es pot prevenir. Aquest conte, a més, té al darrere una guia d'acció que explica precisament això, els que són els drets que ens poden ajudar, què podem fer, què és una ILP o què és un desnonament, totes aquestes coses. I precisament està arribant a les escoles, és una cosa que m'agrada molt perquè tots està arribant a tots els que jo volia, que són els nens i els mestres, i a través dels nens també els pares, que és una cosa molt important. Tu has fet presentacions que has explicat aquest conte a nens, no? Sí. I quina ha estat la reacció? Doncs l'última presentació va ser la més xula, perquè va ser a una biblioteca de Montcada i la majoria eren nens d'allà que estaven a la biblioteca i van pujar a la presentació. I va ser impressionant com van rebre aquest conte, perquè els hi vaig explicar una mica què era la PA, com vaig fer aquest llibre i després els hi vaig llegir. I els hi va agradar molt, em van abraçar al final i van voler que els hi firmés el llibre. I tots volen saber més sobre aquestes coses i és una cosa que m'agrada molt, perquè clar, ojalà tothom pogués saber més sobre això.
I amb el tema de perdre la por, que al final del llibre aquesta nena arriba a la conclusió que no cal tenir por, i en aquest cas està parlant com de la por de la foscor, però ve a dir més coses. Creus que hem d'aprendre, o sigui, que aprenent a viure d'una altra manera perdem les pors també, en solidaritat, en comunitat? Clar que sí, tots al cap i a la fi, després de que ens ajuntem en tots, és molt més fàcil perdre la por que perdre-la tu sol. El conte, de fet, es veu que primer estaven tristos, com sols, i després amb tota aquesta companyia, amb tots els veïns, les mestres, tots que els hi venen a ajudar amb aquest desnonament, doncs acaben perdent la por i amb molts més valors i positivitat. Perfecte. No sé si vols afegir una cosa més que t'hagi aportat el fet de fer el llibre. Bueno, que me n'alegro molt, de fet, que jo vaig començar escrivint-lo pel col·le, per un concurs de Sant Jordi, ara fa 3 anys, fa poc, i que arribi fins les escoles de Montcada, de Coloma o moltes altres és impressionant. I me n'alegro molt que es comenci a fer ús d'aquesta eina, que és precisament això, una eina per conscienciar tots els nens i les famílies, que no és un conte només per nens, és per tots, perquè tots sàpiguen més d'aquests problemes. Perfecte, doncs moltes gràcies, Lua. Tu. Fins aquí. Ja hem sentit a la Lua que ens ha explicat aquesta història. Esperem que hi hagi molts més llibres que serveixin com a eines en aquest camí de transformació que veiem en els moviments socials. Gràcies.